Gràcies per ser amb nosaltres en aquesta nova edició, la número 11 del Robolot. Sigueu molt benvinguts tots i confio que sigui molt profitosa aquestes jornades per vosaltres. Tots desitgeu aprendre i ensenyar aquest món meravellós que és la ciència aplicada. Hi ha un interès manifest creixent per fomentar la robòtica i per fomentar la tecnologia en general a l'ensenyament. Treballar junts perquè aquests projectes que són tan rellevants i especialment quan pensem en el futur del nostre jovent puguin realitzar-se amb èxit i per tant puguin aportar valor i generar oportunitats. Crec que això és un valor molt important que ha de tenir les ensenyances a casa nostra i que Robolot doncs d'alguna manera ho posa sobre la taula. Ara començarem amb el sensor d'ultrasò. Tiren unes ones fins que xoquen en un lloc i llavors què fan les ones? Tornen. Són nanos que s'ho passen bé fent aquestes coses, és a dir, que no és únic i exclusivament una activitat acadèmica, sinó que a més això ho incorporen a la vida normal i entenen que el món de la tecnologia també és divertit i també pot ser una cosa totalment plaent per casa seva. Estem començant a veure com funciona el programa i fent algun petit programa i algun exemple. A mi m'agraden molt aquestes coses i també m'agraden molt els Legos. Vaig venir cap aquí. Perquè doni un senyal sempre ha de tenir un positiu i un negatiu. És el primer cop que faig servir Arduino, però ja he fet diferents coses amb altres robots. La tecnologia és important, hi havia bé que ells sapiguessin això per després poder-se apuntar en una enginyeria o poder-se apuntar en un compost d'aquests. Estem fent que el robot primer vagi endavant, després giri, després faci unes voltes seguides i quan xoqui que vagi enrere i quan no xoqui que segueixi endavant. Els permet conèixer altres nanos amb els mateixos interessos, també els permet treballar en equip. És un avantatge per ells poder treballar d'aquesta manera perquè poden desenvolupar les seves habilitats socials que en un futur els ajudaran a poder desenvolupar-se com a persones i en societat. Es pugui fomentar més a nivell inclús de les escoles o instituts. De vegades això passa una mica com desapercebut o potser es classifica com una mica elitista, no? I realment no és així, no? És un projecte que porto fent des del principi de primer i vaig començar amb petits dissenys de com hauria de ser la forma del cos. I un cop tens l'estètica és dissenyar les peces. El tamany de les peces ha d'estar d'acord amb el tamany dels servos perquè es quadrin i puguin anar més o menys uniformes. Quants servos has dit que porta? Utilitzem la robòtica com a excusa perquè els nanos estiguin motivats i vulguin aprendre i puguin tenir aquests coneixements tecnològics i per altra banda això el que els permet és fer aquest raonament estructurat i intentar saber quines són les passes que han de seguir per aconseguir solucionar un problema determinat. Per tant, és una excusa perfecta per intentar estructurar el pensament. Ja no som nosaltres que hem d'anar darrere dels alumnes a que facin coses, sinó que els motiven, estan molt motivats i el que fan són ells que ens venen a nosaltres darrere de dir vull fer això, vull construir això, vull fer aquest treball. Hi ha cotxes molt interessants, com ara per exemple aquest. Les rodes tenen una mica de joc. Mirant d'altra gent, se t'acudeixen idees que tu les pots fer iguals o millorar-les. És el més divertit per-los competir.